El cas de la màfia és la proposta per 5è de primària. En el cas de la màfia és un llibre de la col·lecció del comissari Llampec, on els nanos han de fer de detectius. Cada capítol és un cas diferent que els nens han de resoldre. Aleshores, s'han de fixar molt bé amb el que llegeixen per poder detectar les petites pistes que els duran a poder resoldre el cas. Al final del capítol se'ls fa una pregunta i la solució apareix però amb les lletres al revés. Llavors, a part de ser pròpiament un llibre, també es converteix en un llibre-joc perquè els nanos hauran d'anar davant del mirall per poder llegir la solució i descobrir si l'han resolt bé. La gràcia és que aquí es treballa indirectament la comprensió lectora sense que els alumnes se n'adonin, perquè han de llegir molt atentament els casos per poder resoldre'ls. Són llibres d'unes 120 pàgines, francament divertits. L'activitat del cas de la màfia és una gimcana literària. Des de l'editorial es va a l'escola i es fa aquesta activitat, que consisteix en que els alumnes han de resoldre una sèrie de proves, tant físiques com literàries. Per cada prova que resolguin correctament, se'ls donarà una pista que no podran obrir fins que en tinguin 6. Aleshores, quan en tinguin 6, cada grup de la classe, perquè es dividirà la classe en 2 grups, haurà d'intentar obrir la seva pròpia caixa forta. És a dir, és una gimcana col·laborativa perquè es necessita que els 2 grups acabin les proves per poder resoldre un dels casos del comissari Llampec. Al final no deixa de ser un escape room, força semblant a un escape room, on, a part, se'ls dona incentius perquè els agradi la lectura i perquè llegeixin més o, sobretot, perquè reflexionin per què els agrada o per què no.